La comunicació no verbal és l'intercanvi d'informació a través de la física, l'aparença física i la conducta no verbal. Constantment, a la vida diària, les persones envien senyals no verbals i interpreten les dels altres, sovint sense una reflexió molt acurada ni amb voluntat conscient de comunicar, de manera que moltes vegades estem comunicant sense saber-ho. Prou. Vinga, va. Això no és el que venim a explicar. Hola, companys, jo sóc el Gui I jo, en Ming, i ens presentem al concurs Jo tinc la paraula. i parlarem del llenguatge no verbal. El llenguatge no verbal és l'eina que fem servir des de fa milers d'anys. Demostra la nostra postura de com ens comuniquem amb les altres persones. I sempre serà la primera imatge que donarem a una altra persona. I serà molt complicat de canviar-la al llarg del temps. I ara imitarem exemples del llenguatge no verbal en situacions de la vida quotidiana. Endavant! Prengui accent, sisplau. Bueno, doncs Gui Puigbertran, veiem aquí el teu currículum i veig que vols, a què vols aspirar? A entrenar algun equip. Perquè sí. Equip de natació, no? Aquí veig. Natació, no? Sí, clar. No sé. De quina categoria principalment? Pues... infantil o cadet. Infantil o cadet, va. I per què aspires a aquest treball? Bueno, perquè vull guanyar molts diners. Molts diners. I quin seria el teu horari? No sabria dir-te. El que sigui. El que sigui. Val. Quina és la seva projecció a futur? Seguir entrenant equips. Seguir entrenant equips, val. Val. No sé. No saps. No ho sé. Val, doncs aquí tinc el teu telèfon ja i ja et trucarem per avisar-te. Moltes gràcies. Ho sentir. A l'entrevista es pot observar que l'expressió física, el llenguatge no verbal o llenguatge físic, es veu que va molt sobrat al que li entrevisten i no mostra respecte cap a l'entrevistador i no mostra ganes. Després es pot veure com es posa nerviós i comença a suar quan li pregunten coses que no sap o no està del tot segur. Doncs fins aquí, companys i companyes, fins aquí tenim el vídeo, espero que us hagi agradat. Ens veiem al pròxim vídeo.